A continuació anem amb l'actualitat política aquí a la sintonia d'Amposta Ràdio. Com cada dijous, els partits amb representació a l'Ajuntament de la nostra ciutat tenen aquest espai per parlar de l'actualitat des del seu punt de vista. Avui, Partit dels Socialistes de Catalunya. Hola, bon dia a tots els oients i les oients d'Amposta Ràdio. Molt bon dia a tothom. Soc Àngels Calleja, portaveu del PSC a l'Ajuntament d'Amposta, i avui ens acompanya Lluïsa Lliçàrregà, primera secretària de l'agrupació d'Amposta. Bon dia, Lluïsa. Bon dia. El que m'he quedat parada, que esperava la musiqueta, aquella que sempre mos posa a Manel, mos puja la moral, però bueno, ja la farem. Deu de ser una de les retallades, això deu ser una de les retallades. Bueno, venim de l'estiu, venim de l'agost, venim de vacances i comencem una altra vegada, tipus... Sí, el que passa és que este matí ho pensava, venim, però encara ens trobem en la guerra que vam deixar quan on vam anar, no? És com a... Tu penses, nosaltres hem passat un estiu, hem passat festes, hem passat d'això, i aquesta gent encara seguixen estant, si no igual, pitjor i tot, sí. Des del 24 de febrer, que per cert era un dia que nosaltres sabem aquí a la ràdio, quan Rússia va invadir o va atacar per primera vegada a Ucraïna, no? I que és un fet que, d'un munt de coses que parlarem avui, les conseqüències d'allò encara estem, o estem, no encara, les arrastrarem un munt de temps. Les estem patint i les... La globalització té això, que coses que passen en una part ens acaben afectant a tots, però bueno, entre tots ho arreglarem. Sí. Ai. Gràcies. Molt bé. Gràcies, Ramon. Bueno, parlàvem de una mica de les conseqüències, no?, que ens ha portat la guerra i que finalment hem que parlar de coses que afecten a la ciutadania d'Amposta, que no es diuen a Amposta, però que realment afecten els ciutadans i ciutadanes. El govern de Pedro Sánchez, molt li pena a qui li hagi de penar, ha pres unes mesures que afecten a tots els ciutadans i també als de la nostra ciutat. Mesures com són la bonificació del carburant en un 20 cèntims per litre, l'increment de les pensions no contributives. Entenem que hi ha gent Amposta que està cobrant pensions no contributives, la beca complementària de 100 euros mensuals per a estudiants, siguin d'FP, de batxiller o universitari. No s'ha sentit Amposta que sigui aquestes notícies, però les tenim que dir nosaltres perquè realment les ha fet el govern de Pedro Sánchez. Jo penso que no és que no se'n parlen, és que es diuen com veritat a mitges, que són quasi embusteries, no? Sí, una... Hi ha coses que van a pressupostos que van estar votats per l'esquerra també, que és el cas del govern que tenim aquí a Amposta, i això és... Si és dolent, és culpa del govern central. Si és una mesura que ha d'apretar molt, és culpa del govern central. Si és una mesura que és lluïdora, ho fan ells. Doncs, bueno, això no és així. Quan s'explica, s'ha d'explicar tot. I si ells reconeixen que són parts de... que han aprovat coses a Madrid, perquè els números que tenim nosaltres a Madrid no tenim majoria, per tant necessitem vots d'altres partits, doncs pa bé i pa mal se necessiten. I comentar, bueno, donem la benvinguda a Ambi, sí, que ha arribat ara fa un moment. Al sentir la música ha entrat, Ambi, eh? Sí. Ambi, que ha sigut això. Parlant una mica sobre el que comentaves del tema de les notícies, d'aquestes veritat a mitges, si jo recordo, i... Ara a finals d'agost es va fer una publicació de l'Ajuntament sobre el tema del bus urbà, que aprofito que aquesta setmana és la setmana de la mobilitat sostenible. Nosaltres sempre hem demanat que el bus aquesta setmana sigui gratuït, cosa que no s'ha aconseguit, però nosaltres seguim demanant sempre que el bus sigui gratuït aquesta setmana. Pues a finals d'agost hi havia una publicació de l'Ajuntament d'Amposta on, cito textual perquè no vull equivocar-me, on dia l'Ajuntament bonificarà en un 20% els preus dels bitllets de bus adquirits amb l'abonament de la línia urbana. Després de la notícia, dins diu que aquesta reducció comportarà un 50% de descompte. Claro, perquè el que està venent és que l'Ajuntament fica un 20% de descompte, però el que no diu és que el 30% restant a el que comporta el 50% l'ha ficat l'Estat, el govern de Pedro Sánchez. És això, que són aquestes veritats que tu llegis, l'Ajuntament d'Amposta bonifica en un 20%, això repercutirà en un 50%, i la gent diu, bueno, i el 30% restant, doncs senyors, el 30% restant l'ha ficat el govern de Pedro Sánchez. Ho tenim que dir. La qüestió està en que no expliquen que hi ha un 30% restant. Aquí està, el titular. De manera que no...
miren que no vagi la imatge que estan enganyant, perquè el que fan és no donar tota la informació. Nosaltres fiquem molt ben present. Bueno, pues és el mateix que quan parlen els estudiants de per aquí baix que van a Barcelona i els descomptes que tenen en lo dels trens, i la tia Paravió no diu, això qui ho deu de pagar al final, no? Així ens rient, diu, la Generalitat? Com la Generalitat no... Claro, perquè no expliquen qui és. Però hi ha una gratuïtat als trens de Rodalies. Aquesta gratuïtat l'ha fet mal que pene, aquí sigui, el govern de Pedro Sánchez. Ho tenim que dir nosaltres perquè no ho diu ningú més, evidentment. Bueno, de fet, Pedro Sánchez ho ha tingut que fer perquè és un plan de xoc. És un plan de xoc, de resposta a tot el lío que tenim, o tot el malestar que hi ha de la guerra d'Ucraïna. Vull dir, sí, que és el que m'has començat dient al principi, que aquella guerra està arrastrant un munt de coses perquè estem globalitzats. I una de les mesures fortes que es va fer és esta, i l'altra la veiem cada setmana quan anem a posar gasolina al cotxe, i tampoc... bueno... Pitjor seria que no bonifiquessin res. I l'estat espanyol, contra l'opinió que hi havia a Europa, se va posar serio de bonificar 20 cèntims. Claro, per... de fet estem aquí una mica perquè aquestes mesures també impliquen els que són ciutadans i ciutadanes d'Amposta. Vull dir, no és una cosa que només que com el govern està a Madrid, siguin els de Madrid, sinó que gent d'Amposta se'n beneficiarà de totes aquestes mesures que s'han aprovat. El tema de la llum, Espanya està pagant menys llum que el rest d'Europa, encara que és una barbaritat i que és molt desorbitat, però estem pagant menys gràcies a un moviment que va fer Pedro Sánchez en els portuguesos. Nosaltres ens estem beneficiant d'algo que ha fet bé el govern central. Vull dir... Igual com, jo me'n recordo que Cruyff feien, és que té la flor al cul, perquè tot li sortia bé. Pues nosaltres hem agafat una legislatura molt dolenta i sort que l'hem agafat en un govern d'esquerres, perquè a veure, ningú s'esperava lo volcà de les Palmes, ningú s'esperava que passés allò de la Palma, ningú s'esperava la Covid, ningú s'esperava, i tot això s'ha anat gestionant com s'ha pogut gestionar, i això mos afecta a Amposta, no, mos afecta a la gent del meu carrer, a la gent d'Amposta, a la gent de Catalunya i a la gent de tota Espanya, afecta a tothom i s'està gestionant el millor que es pot, perquè en un govern de dretes a veure on tindríem aquestes ajudes. S'han pujat impostos i ja mos trobarem el dia de demà, vull dir que en això, però bueno, és trist. Jo el que, a veure, en política cadascú defensa el seu, però el que fa pena és que tu et vulguis posar una medalla i per a posar-te tu la medalla tapes el de detrás. No, el de detrás també t'ha ajudat a que et posis aquesta medalla, que al final tot surt del mateix, d'impostos que paguem els ciutadans. Exactament. Però si hi ha alguna administració que ha decidit apostar molt per ajudar el ciutadà, en aquest cas és el govern central, i això s'ha de dir perquè és cert. Sí, bueno, i també, és... bueno, comentar en plan també així local i tema d'Ajuntament, una mica el tema del reglament orgànic municipal, sí. Val, el ROM. Jo el que també voldria explicar és que moltes vegades, bueno, el reglament orgànic municipal és una mica el que regula el tema dels plens, de les intervencions, de les preguntes i tal. Llavors, moltes vegades, quan aquestes rèpliques i contrarèpliques se fan llargues als plens, moltes vegades l'alcalde ens diu aplicaré taxativament el ROM. Jo li demano des d'aquí que l'apliqui taxativament, però taxativament vol dir en totes les seues mesures, perquè l'article 20 del ROM, vale, diu que donat que els precs i preguntes no es coneixen en anterioritat a la sessió plenària, aquells que siguin plantejats oralment en el transcurs d'una sessió seran contestats ordinàriament pel destinatari en la sessió següent de forma oral o per escrit. És a dir, si fem un ple i jo faig una pregunta, al pròxim ple se m'ha de contestar. Vale. Per què ve això? Per què? Pues perquè al mes d'abril el PSC va preguntar al ple sobre el servei d'ecògraf de l'Hospital Comarcal d'Amposta de per què no funcionava. Vale? Això va ser a finals d'abril, va dir que ja se'ns contestaria. Vale? Estem a setembre. Abril, maig, juny, juliol, agost, setembre, 4 mesos. Vale? La contestació ha arribat? No. Per oral? No. Per escrit? Tampoc. Vale. El mes de juliol, vale, arran de la moció que van presentar a l'abril sobre el tema de restablir parts necessàries a l'Hospital d'Amposta, Esquerra Republicana, el senyor alcalde, m'ho va votar en contra, perquè diu no, que això ja n'han parlat, però seguirem parlant, perquè fins que no s'arregle, seguirem parlant. No, que això a finals de maig i juny se restablix, perquè això és per la pandèmia que s'ha aturat. Vale. Com veiem que a finals de maig ni juny ni juliol se restableix, què fem? Al juliol fem una pregunta al ple, vale? Li diem
Ens pot dir, per favor, com està el tema de servei de parts i cesàries de l'hospital? I ens contesta, tinc una reunió en direcció mèdica per a veure com s'aborda. Jo li repregunto, per tindre més constància, i per a quan la reunió? I ell contesta, per a la setmana que ve. Això va ser al ple de juliol. Estem al setembre, no tenim cap contestació ni per escrit ni oral. I per això des d'aquí, quan el senyor Tomàs ens diu que hi ha massa rèpliques al ple i massa contrarèpliques al ple i que finalment agafarà ell i decidirà d'aplicar el ROM tal qual, doncs ja que l'aplica, aplica'l. Però aplica'l per a tot, no només per al que li interessa a ell. Val? Jo no sé si vaig mal encaminat, però no hi havia un part programat per a l'agost? Sí, hi havia un anunci d'un sí, part que es faria, nascut, no? Sí, ha nascut a Clínica Terres de l'Ebre de Tortosa. Ah, Tortosa? Sí. Vale, bé. Sí, bueno, mos va votar en contra i ell va dir això, que ja, bueno, que l'agost venia al part i tot. I la reunió no l'ha fet encara, doncs. Bueno, si l'ha fet, nosaltres no la sabem. Jo, bueno, vam preguntar al ple, va dir que hi havia una pendent una reunió en direcció mèdica. Vaig repreguntar quan és la reunió, em va dir la setmana que ve. I així estem igual que abans, igual que a l'abril, igual que al juliol. No, demani més informació. Exacte. Jo no vull ser mal pensada i no entendre que puguin hi haure motius, però que es donen i mirem si són motius que es poden arreglar. Sí, Lluïsa, perquè... però jo el que crec és que una pregunta feta al ple de l'abril, al setembre, encara no sabem què està passant. Bueno, la setmana que ve no sortirà. Bueno, el proper ple segur que este ple sortirà. A veure, però això... En política l'oposició té que fer un paper i nosaltres estem fent el paper que el poble estem a l'oposició i el que tenim que fer és preguntar coses que estan pel carrer, els estats que la gent quan vas a prendre un cafè t'ho comenta i tot això, i això tu tens que traslladar-ho al ple. Vull dir, no és que amarguéssim a l'equip de govern, no, i també li sabem reconèixer les coses bones que ha fet, no? Però l'oposició té que fer un paper i és el paper que està fent el Partit Socialista. Exacte, i en tema d'hospital, ell ens està venent un hospital de 4 estrelles i tenim un hospital d'una estrella. Bueno, el tema hospital, ara que tu ben vas... Just. Mira, hem començat parlant de les, sí, de les veritats amigues o de les veritats... El tema d'hospital va ser trist que fes una assemblea amb els treballadors, digués que el govern central no li deixava pujar el preu quan ells havien votat aquests pressupostos, ells també els han votat aquests pressupostos i que eren uns pressupostos de contenció perquè estàvem passant el que estem... No estàvem, estem passant el que estem passant. I aquest increment dels pressupostos també són aplicables a la Generalitat, sí, als pressupostos de la Generalitat que, de Catalunya, o sigui, del seu partit. En això hauríem de tindre una miqueta de cuidado del que diem. Sí que, mira, si ho diu serio i dos o tres vegades, al final quasi hi pareix que sigui veritat, però conseqüents, som govern i a Madrid ells també voten coses i quan se vota has de ser conseqüent. No van votar en contra, però i tu pots estar més en contra o a favor, però has de reconèixer que si mira, això és una mica ara fa un moment, abans de la música que ens ha posat Manel, a fer les notícies i no sé si heu sentit lo de crema de les restes, que Esquerra protestava perquè el govern central no deixa cremar restes. El govern central a València deixa cremar restes? La Generalitat Valenciana. Ah. La Generalitat Valenciana ha fet els deures i actualment ha tret la normativa de que se poden fer cremes exactament igual com se feien abans, demanant permís. La Generalitat de Catalunya, pues allí està, ni se l'espera. És que la Generalitat de Catalunya, a mi que em perdonen, però el govern hasta a dia d'avui aquí l'únic que ha fet és discutir-se, barallar-se, que si Junts estan mirant de què volen sortir del govern, que si Esquerra no... A veure qui és més independentista de tots, i així estan a la labor, i així estem nosaltres. Pues a la Comunitat Valenciana, la Generalitat Valenciana ja ho ha arreglat, i es pot cremar, en permís, com sempre s'ha fet. S'ha demanat. Ara que ho faci que la Generalitat de Catalunya, exactament igual. Però bueno, és més fàcil encendre, ja que parlem de crema, encendre en un munt de pagesos que, clar, els rep la notícia de que tots allò que tenen el tros no ho podran cremar, si no els denunciaran, i això ha creat un bum, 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 i ells sabent que hi havia una solució, però han anat tirant més llenya al foc. I això... Se us ha passat el bou i ara tiren la... I això no és governar, però bueno, pues és el que tenim. Parlant ja una miqueta més així d'Amposta, que sempre ho diem, parlant d'algo més alegre, no sé si heu vist per les xarxes lo dels juniors, que hi ha tot un... Jo trobo una iniciativa molt bona, perquè de fet
dir-li per la preciosa, dir-li juniors, automàticament és Amposta. Sí. La gent ho associa amb Amposta. És bo fer un reconeixement, jo crec que és bo i és necessari. No, inclús t'hi diria que fem tard per fer-li, però, bueno, ja, però i més val tard que mai. Sí, però estan tots els fits i això no quita que potser hi ha altres conjunts que també s'ho mereix, bueno, es pot valorar, però el que és cert és que aquest conjunt s'ho mereix moltíssim i és molt nostre, és d'Amposta. De fet, aquella làmpara que posen, no me'n recordeu, allà van de l'Ajuntament i de l'Església, ja li diuen la perla, vull dir... Sí, és un reconeixement perquè els juniors han representat molt per al poble d'Amposta, però hi parlo també com a filla de músic, també d'un dels conjunts de l'època, no?, que eren els Blues, on el meu pare hi tocava, hi cantava. Però que sí, que els juniors han sigut molt representatius durant molts anys aquí a Amposta i és necessari fer un reconeixement. Jo penso que sí, que és una iniciativa bonica, suposo que no hi haurà cap problema, nosaltres la secundarem a l'Ajuntament, no cal ni dir-ho, i si no la entra Esquerra... En quan se faci que... L'entrarem nosaltres, això... que sigui. Això. I també parlant d'Amposta, és que clar, fa un munt de dies que anem pel món, hi ha hagut molt de malestar al mercat, no sé si sou d'anar a comprar peix al mercat, però t'hi has trobat, Àngels? Sí, bueno, la notícia, bueno, si partim de la base de la primera publicitat, la primera notícia que va veure, que inclús crec que hi havia un cotxe voltant per Amposta en megafonia dient de la millora que s'havia de fer al mercat i que es fa 47.000 euros que es gastaven en el tema dels ventiladors, que allò semblava la panacea, o sigui, en allò se solucionava tot. Pues com estem a dia d'avui? Claro, és que és el que passa, que a bombo i plateret quan anem a fer alguna cosa perquè se senti de valent i se vegi de valent, però quan les coses no surten, quan realment un s'espera, llavors intentem callar i no diguéssim res. A veure, els errors també, a veure, tothom és humà i tothom s'equivoca i els errors també s'han de reconèixer. I este govern d'aquí Amposta pues no té la capacitat d'analitzar, de mirar a veure si realment va ser un error o no. Llavors, van anunciar molt a bombo i plateret, que comenta, repeteixo, el tema dels ventiladors al mercat, se van gastar 47.000 euros en ventiladors, ¿vale? I què passa? Que el ventilador el que ha fet durant aquest temps de calor que han estat engegats és desfer el gel que protegeix la parada de peixaters i peixateres. ¿Vale? Al desfer el gel, què passa? Que el producte molt ràpidament se pot fer malbé. Llavors, jo entenc que fiquen els ventiladors, al cap d'un temps se va, se pregunta als treballadors com funciona, si és la solució, si va bé, i a partir d'aquí se busca una solució. El que no pots fer és fico els ventiladors i me'n vaig. No, la solució ha sigut una mica en plan... Banc negre, dràstica completament. Dràstica. A veure, els peixaters han fet un comunicat perquè ells se'ls ha fet una mica, diríem, ultimàtum, i van dir que si no paraven els ventiladors, el dia 20 de setembre no ficaven les parades de peix. Però llavors, una pregunta, que ja faig jo així mig tonto que sóc a vegades. No. Jo entenc, o sigui, la solució seria, des d'un principi, haver preguntat als peixaters quina solució trobeu per al tema de la calor? I si ells diuen ventiladors, si diuen ventiladors, si ells t'haguessin dit, no, una altra solució. I a partir d'aquí, el que passa és que qui va decidir ficar els ventiladors? A veure, va ser l'Ajuntament que va decidir, evidentment se parla en... Però quan aquesta solució no és viable, ¿vale? Llavors, tenen que pressionar els peixaters i dir o pareu els ventiladors o no fiquem la parada del peix. Què ha passat? Que els ventiladors estan parats. Si ara surts i passes pel mercat, els ventiladors s'han parat. Per què? Perquè d'alguna manera van dir, a veure, se mos està fent el gènere dolent perquè s'està fent el gel i el que volem és parar. Pues això és la política d'Esquerra. Aquí, a bombo i platillo, anem anunciant totes les mesures que fem, que és un èxit, que ara el mercat serà meravellós, i resulta que no ho és. Però llavors, els usuaris que són els damnificats, direm, tenen que anar allí a pressionar i dir pareu-vos els ventiladors perquè si no parem. Però això ha sigut més fàcil abans de posar-ho, preguntar-ho en un altre lloc que ho haguessin tingut. Seguríssim que a Tarragona hi ha pobles o ciutats grans. Este problema també el trenen. Ara que veig que ja Manel vol que acabéssim, només una coseta. Recordar que el diumenge hi ha una gala a favor de recaudar diners per l'Alzheimer. Suposo que després ve Pere Montanyana, que és aquest xic tan guapo que sempre fa de presentador, i ho explicarà, però
nosaltres també voldríem recordar-ho, que entre tots són 5 euros l'entrada, hi ha fila zero, i entre tots ajudem a que se puguin anar a fer coses a favor de, dels malalts i dels familiars d'esta gent. En fi, al cap és pues algo bueno, que tothom podem patir. Molt bé. I tant. Doncs pues bueno, fins aquí arribem. Mira, ens trobem lo més que ve quan es torni el torn. I moltes gràcies a tots els oients, gràcies a Lluïsa, gràcies a Ambi, i fins al mes que ve. Bon dia a tothom.